Passem al 6.3, a la moció 6.3, que el debat se celebraria conjuntament amb la 6.12 i amb la 6.20. I és una moció presentada inicialment pel grup d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, també amb Esquerra Republicana de Catalunya, amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb Convergència i Unió, amb la CUP, amb Unió Democràtica de Catalunya i amb Ciutadans, en suport dels sindicalistes processats per exercir el dret de vaga que presenta la Comissió Internacional en defensa dels 300. Com que som, a priori, molts ponents, digui'm qui vol parlar per presentar la moció. La senyora Sentís, compartint amb el senyor Roca i el senyor Puig. Sí? Doncs en ordre diferent del que he dit, la senyora Sentís, el senyor Puig i el senyor Roca. Tenen la paraula, sisplau, recordin la brevetat, si és possible. Gràcies. Molt breu, molt breu. Vull començar dient simplement que aquesta moció feia referència als 8 Airbus, uns sindicalistes que en aquell moment estaven encausats, havien d'anar a judici, precisament perquè se'ls havia aplicat l'article que demanem que es derogui del Codi Penal, que és l'article 315.3, i que una bona notícia, han estat absolts. Em sembla que això és una bona notícia i val la pena destacar-ho aquí. Recordar, però, que continuen havent-hi 300 sindicalistes, 300 treballadors i treballadores que estan també esperant judici perquè estan acusats per haver exercit una cosa que és un dret, que no és un delicte, que és el dret de vaga. Sí, senyor Puig. Molt bé, nosaltres també defensem, evidentment, aquesta moció. Entenem que estem en una situació de regressió de drets democràtics, socials, laborals i nacionals arreu de l'Estat. Prova d'això en són la reforma laboral, la llei Mordassa o les diverses prohibicions de les peticions de referèndum. Un exemple clar, i és el que aquí s'ocupa, és l'aplicació del 315.3 del Codi Penal, un article franquista que suposa la criminalització del dret a vaga i que ha tingut per conseqüència en l'aplicació dels darrers anys doncs això, 300 sindicalistes processats amb possibles penes de presó. Entenem que el dret a vaga i la negociació col·lectiva són dos pilars fonamentals de l'estat social, una expressió legítima dels interessos de la classe treballadora, també la de Tarragona, evidentment, i la manera de canalitzar el que és el natural conflicte social que tenen les societats. Per això demanem la derogació i el suport als processats i celebrem doncs, poder estar al mateix bàndol amb el Partit Socialista defensant. Gràcies, senyor Puig. Té la paraula el senyor Roca, que diu que en explicació de vot algun partit vol entorn de debat. Sí, senyor Martí, té la paraula. Bé, algunes vegades quan parlem del dret de vaga sembla que parlem d'alguna cosa terroritzadora, terrible i no sé què més. 1919, febrer, Riegos y Fuerzas del Ebro, la filial de Barcelona Traction Light and Power, popularment coneguda com la Canadenca, va voler acomiadar 5 treballadors administratius de les seves oficines. Tots els treballadors del ram laboral de l'empresa van anar a la vaga. Barcelona va quedar paralitzada perquè l'empresa es dedicava precisament al ram elèctric i en pocs dies tota Catalunya estava aturada i hi havia una vaga general que va passar a convertir-se en vaga general revolucionària. No hi havia dret de vaga, però sí que hi havia vaga. I aquesta vaga, després de 3 mesos, amb més de 3.000 detinguts, amb un total de 79 vaguistes empresonats, que tot i que la força política demanava que sortissin de la presó, els militars, que eren els que manaven realment, es negava que sortissin, amb mobilitzacions multitudinàries, amb un enfrontament molt, molt, molt dur als carrers, que va provocar fins i tot morts, aquesta vaga va ser guanyada precisament per les treballadores i els treballadors. I aquesta vaga, que és la cosa tan horrible, es va guanyar perquè precisament la patronal va haver, en aquest cas, d'aturar-se amb les seves intencions i no hi havia TTIP, però si hagués sigut també hagués caigut, i va caure una cosa que avui totes i tots tenim com una cosa normal, lògica, que són això que es diu la jornada de 8 hores. La jornada de 8 hores en aquest país no és conseqüència de cap partit amb bona intenció, ni de cap programa polític, de cap moderat ni no moderat. És conseqüència d'una vaga general revolucionària que es va produir el 1919. Per tant,
Les persones represaliades avui per qualsevol vaga tenen no només la nostra solidaritat, sinó la demanda de que surtin. Ahir, avui, demà i sempre hem defensat i defensarem el dret a la vaga general i a la vaga general revolucionària, perquè la majoria de drets que tenim avui, les classes populars, no només als països catalans, sinó a bona part d'Europa, són conseqüència precisament de la lluita, de la vaga i de la unitat dels explotats. Sona pamfletari, però no és, perquè avui, si parlem de les 8 hores de treball, és conseqüència precisament d'això. Per tant, tota la solidaritat amb la moció i, evidentment, un vot favorable a ella. Entenc que hem acabat la fase de debat. D'exposició i debat, passaríem a votació. Senyor secretari, vol procedir a la votació? Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova. S'aprova per 22 vots a favor, 2 en contra i 1 abstenció. Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot? Ningú més? El senyor Viñuales té la paraula. Gràcies. Òbviament hem votat a favor. L'article 315.3 s'ha de derogar. És així de fàcil i clar, s'ha de derogar aquest article del Codi Penal. I és veritat, nosaltres recollim els fruits de la lluita social que hi ha hagut dels nostres antepassats. És així, i els hi devem molt. I em sembla que aquest article 315.3 del Codi Penal és una marxa enrere i s'ha simplement de derogar.